Que guapes i que guapos que esteu. Nois, la Silvana, la nova profe d'història. Hòstia, és guapíssima, no? Merlí. Tu i el Merlí us assembleu una mica. No t'imaginava així. I què? T'he decebut? No, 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 gens. Aquesta Silvana et té ben ocupat. Mai va passar res entre nosaltres, si és això el que vols saber. Qui s'apunta a la farra d'avui? Jo vinc segur. Em ve de gust una mica de festa. Teresa! Ah, tu ets el nou de literatura. Gabriel. O Gabi, millor. Ja ens anirem coneixent. Som molt col·legues amb el Pol. Tia, amics i prou. Millor, tia, que aquest encara et fotrà en merders. Que no ho saps que es vol fer camí. Pol, és que no em sembla normal. Tan malament esteu a casa teva. Que no en tens ni idea. Fot el camp, no et vull veure. És que no sé com la mama t'ha deixat entrar. La mama i jo tornem a estar junts. Vinc a viure aquí. Però tu et penses que acceptaré viure amb aquest tio ridícul? El Bruno no patia perquè et quedaves sola. Està a la mar de bé a Roma, que no pateixi tant. Adéu, bon viatge. Seguiu-me. És una idea genial. M'encanta. La Silvana té la personalitat ideal per aquestes coses. I els nanos estaven entregats. Molt bé, molt bé, molt bé. Felicitats, Silvana. Jo també ho trobo brillant. Tens gelos de la Silvana? Jo no tinc gelos de la Silvana. I et recordo que els alumnes em valoren molt. S'està quedant una mica antiquat el Merlí al costat de la Silvana, no? Bueno, a mi la Silvana em dona molt bon rotllo, eh? I aquesta tendència cap al cantó fosc de la vida, la tenies latent o ha nascut ara després que la Mònica passés de tu? Vaig parlar amb la Gina. A més, li vaig dir que últimament no ens tracta gens bé. Mira, si em torneu a... Ei, baixa, si em torneu no m'assenyalis. Prou, home, prou, no. Parlem. No vull parlar, fota la teva filosofia pel cul. Sempre has d'anar al teu rotllo, sempre ho has de fer tot a la teva manera. És una mania que tinc, sí. Mira, m'importa una merda, ja em pots fotre un parte, però a mi no em tornes a dir mala mare. Tu t'has sentit parlant? Despreciant les meves creences? Parlant-me amb superioritat? Ets molt difícil, eh? Molt, molt. I aquest pas et quedaràs sol. ¿Dónde está Richie? ¡Mamá! Hi ha més de 70 graus per triar, 150 màsters dels diferents àmbits de coneixement, postgraus, doctorats... I també dos huevos duros. A veure quan agafen un professor d'institut per fer de ministre d'ensenyament, collons. I si puc ser jo, millor.